jo sóc Hugo de Hugo Challenge i avui us porto dos figures de Navarra del Valle de Hues. El Valle de Hues és un poble de Navarra que està a 9 quilòmetres de Pamplona. Aquests dos gegants els van construir Aitor Calleja. El senyor representa a Jorge Oteiza, que és un escultor i un poeta de Navarra. Aquí us ho ensenyo. La senyora representa a Pepita Uriz, que va ser mestra i pedagoga. A Jorge Oteiza mesura 3 metres i mig i pesa 50 quilos. La Pepita Uriz mesura 3 metres 40 i pesa 42 quilos. Us deixo dues fotos en pantalla d'aquests dos gegants i en el link de descripció un vídeo. Espero que us hagi agradat el vídeo d'aquests dos gegants. Tinc un Instagram que es diu El Gegant i Jo i pujo fotos de gegants. Ens veiem a la pròxima. Adeu!